Durant mesos, tots i totes hem assistit a un enfrontament entre dos oponents que s'han anat passant de pilota d'un lloc a l'altre, d'un a l'altre i d'un a l'altre, en un intercanvi de cops que sembla no tenir final. Hem estat tan concentrats en aquesta disputa que fins i tot hem desatès els nostres propis problemes. I això ha de canviar. El pròxim 21 de desembre ens enfrontem a un moment decisiu. Unes eleccions a Catalunya on tenim el repte d'aconseguir tornar a situar els veritables problemes de les persones al centre de la política. A Podem, a diferència de la resta de forces polítiques, no depenem dels bancs, ni de Bárcenas, ni del 3%. Les nostres campanyes les finança la gent, perquè els únics deutes que volem tenir són amb tu. Per això, perquè Podem sigui sent de tots i totes i per afrontar aquesta campanya electoral, que serà històrica, t'animem a que col·laboris amb nosaltres subscrivint un microcrèdit. És molt fàcil, només has d'entrar a la nostra web microcreditos.podemos.info i aportar el que vulguis. Tot el que ens prestis ara t'ho tornarem després de les eleccions. Ja hem tornat a la gent més de 6 milions d'euros en microcrèdits, que ens van prestar per les diferents campanyes electorals. De manera íntegra, sense incidències, el mateix que els altres partits, oi? Siguis d'on siguis, col·labora. El canvi a Catalunya depèn de tu. Ells ja han jugat massa temps. Ara, entres tu.